El 2004, l'Agència Americana del Medicament i dels Aliments va aprovar per primera vegada un sistema d'intel·ligència artificial per la valoració de la citologia cervicovaginal. Des de llavors s'han anat desenvolupant diferents sistemes i nosaltres a l'Hospital del Mar disposem de l'últim programa que està validat per aquest cribatge citològic. El sistema Genius és un sistema d'intel·ligència artificial mitjançant el qual es valoren les extensions citològiques, de tal manera que el que fa el programa és detectar aquelles cèl·lules que li semblen atípiques. Llavors, això fa que la valoració sigui molt més objectiva, perquè és el mateix programa qui t'està detectant aquestes cèl·lules atípiques, d'acord? I moltes vegades això et facilita molt la feina, perquè ja les tens marcades, amb el que l'escreening es veu molt més retallat, perquè justament aquest sistema t'està detectant cèl·lules que ell les veu atípiques o sospitoses. Llavors, amb aquesta primera filera, el que et marcarà són totes les cèl·lules atípiques que siguin més superficials, de capes més superficials, i en aquesta segona filera el que detecta el programa són totes aquelles cèl·lules sospitoses d'una lesió del grau o que puguin ser o que constitueixen una lesió del grau. Selecciona totes aquestes, tu les vas mirant, aquelles que et semblen sospitoses les pots marcar, i aquesta tercera filera seria una barreja entre la primera i la segona filera, de tal manera que et va marcant aquestes cèl·lules atípiques que ja poden ser de la capa superficial o de la capa intermitja. La quarta filera, està encaminada a la valoració de les cèl·lules endocervicals o les cèl·lules metaplàstiques, si hi ha o no n'hi ha. I aquesta cinquena filera per la possible infecció que pugui haver. De tal manera que amb aquesta valoració d'aquests 60 camps ja pots tenir un diagnòstic de l'extensió citològica.